14 anys porto aquí. Se'm va acabar la vida laboral als 65 anys i vam vindre a viure aquí al carrer Marina, a Rossellón, i no coneixíem el barri. I la meva senyora i jo, als matins i a la tarda, donaven volts pel barri, al voltant de la vivenda, i a l'Avinguda Gaudí havia una carpa muntada precisament de l'associació. I casualitat, la senyora Lluïsa em va donar molta informació. L'associació estava a 2 de maig, València, i ella va notar que jo tenia interès en preguntar, i ella i jo d'escoltar, i no feia més bé, parla, diu, i on esteu? Em va donar una tarja, diu, quan vulguis passa. Vam trigar una setmana, vam rumiar una mica, clar, som dos nosaltres, i la senyora no vol anar, que diu, si ara agafes molts compromisos ja veuràs, diu, cap compromís, si ens agrada bé i si no, doncs ho deixem i venim una vegada a l'any o quan sigui. I no, i vam entrar bé de bon peu.